hem arribat! Podeu baixar! Bé! Aquesta és la història d'uns simpàtics turistes que, emocionats, visiten la ciutat fallera, barri d'artistes, artistes fallers. Cap ací, cap allà, els turistes venen i van. Bocabadats i bocabadades. Escolten atentament el que diuen els amables guies. Són la primera ciutat temàtica d'Espanya. Va ser creada el 1962 per a agrupar a tots els professionals vinculats a l'ofici d'artista faller. Leto! Mone, anem! Els tallers on treballen els artistes fallers. Què tal, com esteu? Bé! Podeu passar al taller? Vinga, no pagaré. Així tenim els artistes fallers. Jordi, Encarna i Enric i Gominola. Adeu, xiques i xics! Recordeu de tornar en falles, I no s'oblideu de que ser faller és la millor extraescolar. Adeu! Ibi, la gosseta turista, vol ser sempre la primera. Això és un destarifo! Serà precís! Ui, que la gosseta vol fer pipí. El gran mural de 2018, pintat per dos grans artistes urbans, Pichavo. Caram, això és molt bonic. Sí senyor, de categoria internacional. ¿Qué? Это очень красиво. Мне тоже нравится. El Museu de l'Artista Faller. Venga, chicos, adelante. El museu conté una ampla i variada col·lecció formada a partir dels treballs realitzats pels artistes fallers. Són els ninots que han sigut indultats del foc pels artistes professionals. Qui el visita pot contemplar una autèntica falla tradicional exposada a l'interior. En ella es recreen els diversos processos de realització d'aquesta
pas a pas. Hasta la próxima. Els carrers tenen noms relacionats amb el món de les falles. Fent una paradeta per esmorzar. Brahms time! Excuse me, què s'ocupa d'aquesta cadira? Camarero, por favor. Hola, buenos días. ¿Qué querían tomar los señores? Tenemos por aquí bocadillos, tenemos por aquí unas olivitas. Els turistes emocionats, les tapes valencianes volen tastar. ¿Qué vamos poniendo por ahí? Che, que bo! Mel de romer, de categoria, per a quitar-se els dins. La nostra escola es va construir cap al 1970 i es va inaugurar oficialment l'any 1972. Pronte celebrarem el 50 aniversari. Bienvenido! Benvinguts! Welcome! Bienvenue! Mar, directora de l'escola, i Sònia, presidenta de l'AMPA, els conviden a visitar l'escola del barri. Sí, señor, de categoría internacional. Ací tenim l'exposició fotogràfica feta per l'alumnat de l'escola del barri. El 17 de març de 1963 es posà la primera pedra d'aquest barri. Let's go! Van pel barri i gaudint del veïnat.
Així tenim el casal de la Falla del Barri, barri d'artistes, artistes fallers. Ja ha sigut el 50 aniversari de la Falla. Hem arribat a la seu de l'Associació Andalusa de Ciutat Fallera. Arsa! Hay que te como y te como, que hay que te voy a comer. ¡Venga, chica! Hay que te como y te como, que hay que te voy a comer. Esa carita tan bonita, parece un terrón de miel, parece un terrón de miel. Hay que te como y te como, que hay que te voy a comer. Esa boquita tan chiquita, que me parece de crepé, que me parece de crepé. Hay que te como y te como, que hay que te voy a comer. Estoy tan enamorado. Ole, ole, ole! I requete ole! Els veïns saluden i admiren els modelets dels nostres amics turistes. Així tenim el Parc de Benicalap, inaugurat l'any 1983. Antigament eren uns camps del Ministeri d'Agricultura. Cap ací, cap allà, els turistes venen i van. Here and there, tourists come and go. Cap ací, cap allà, els turistes venen i van. Cap ací, cap allà, els turistes venen i van. Els tres edificis més emblemàtics del barri: Alqueria de la Torre, Alqueria del Moro i Casino de l'Americà. Que bonics! Au, amics i amigues! La visita ja s'ha acabat. No! El foc crema les falles i contents els artistes renoven la seva imaginació. Adeu, amics i amigues, torneu en voler. Així ens tindreu sempre amb els braços oberts. Chicos,